castellers he tingut una casa. Només el meu, que venia amb la idea ja d'explicar una desena part del que pot fer i he explicat una desena part del que vull explicar. I llavors, això és el que passa a l'hora. Jo no soc mestre i he explicat l'endavant comercial que semblava. I he explicat el hardware de diversos tipus de drogues. La part de radicació digital no he pogut fer-la, i la part del firmware tampoc he pogut fer-la, i la part de volar-lo, doncs el meu negoci han volat un tercer. Comprat el que estava aquí, és a dir, he intentat transmetre qui n'hi és senzill i qui és perillós. Que s'ha de vigilar qui ho fa i on ho fa, també per temes legals. Jo he inventat, tenia dos, i no, ja l'acció del format Open Day i Open Space. Open Space, Open Space. Open Space, no, no, no. I allà em s'ha quedat una clauta i puc arribar a l'hora. Jo he dit tres o quatre sessions i m'ha agradat molt, agrair a la gent que ha pogut compartir les experiències que ha fet i que té, i em porto força coses de... apartats o d'àmbits que no coneixíem. Sí, altres que ha de tornar-hi i també veure que hi ha gent que s'hi posa, que a vegades et sent una miqueta diferent, no diferent, però estrany el fet que et pugui interessar i després veure que hi ha gent que s'hi posa. I per tant, us agraïm que ho hagi llegit. Pues yo venía con ganas de aprender cosas que no conocía, que hablábamos en los bailets, de tinkering y de Smilestores, y haber podido ayudar a Josep, que son el Leo Guidu. Y muy bien, una mañana me habla. Doncs jo venia sobretot a pet, volia conèixer coses, i en aquesta presentació inicial que ens heu fet fer m'han animat a que presentés la meva experiència. Llavors l'he posat com a taller, que és el treball cooperatiu, projectes i esmars. Des del punt de vista del treball cooperatiu, entre que tots ens hem d'ajudar, que no només és un projecte, sinó que és les interaccions que es fan amb els nanos, el respecte, el treballar, el cooperar, el com cadascú té el seu nivell, la manera que li has d'exigir cada nano que no pot treure, i això pot donar com a conseqüència, com a resultat, un projecte tan interessant com una Smart City ubicada en el teu poble i ensenyant als nanos què es pot fer i què pots aprendre del que tens al teu poble. Jo em dic Daniel, he anat fent una mica, i la part que m'emporto més és l'energia que hi ha, que al final de curs, després de ser el friqui, trobar altra gent que també ho fa, que ha lluitat, que té bones idees, que poden enviar aquí, i no tenen fet d'aquesta manera de vista altra, ajuda. Jo he vingut per donar un cop de mà, però quan arribat ja està tot muntat. Són els quatre tallers, m'agrada molt el format que Open Space, perquè només ho coneixia, perquè anàvem posant unes emails que no tenia crec que com funcionava, i bueno, em porto això com a aprenentatge, i vaig refrescar algunes idees per a l'eminent. He aconseguit que venim una profe de l'escola, i això està molt bé. Doncs jo em quedo amb el format, que no l'havia passat mai, i després, bueno, m'he participat en el taller que era una connexió web, que és una reflexió, llavors m'he quedat una mica més fort. M'he quedat amb la reflexió de que les coses estan movent a poc a poc, però em pas fer, i m'ha donat molta energia positiva de que això, jo que està molt movent de nos. I després a nivell personal m'ha donat un xute, no?, de dir, bueno, posa't a fer les coses que tens pensades i tira endavant, perquè la gent fa coses superxules i això et dona molta energia. Jo una mica, cada cop que m'ho alguna trobada d'aquestes, doncs la reflexió que sempre m'emporto és que el canvi no hem d'esperar que el facin els de dalt, sinó que s'ha de fer la revolució des de sota i que us passeu l'implicament del currículum i que aneu a treballar realment el que cregueu que a l'alumne li pots aportar alguna cosa. Tu ho dius com a profe, eh? Ho dic com a profe i que les meves programacions estan superben entregades i amb tot el que el departament vol. Ai, ai. I que sobretot això, i que moltes vegades, doncs, que no espereu que us comprin un make-a-make a l'escola, us heu de comprar vosaltres. I experimentar-hi i llavors portar. I llavors ja, si es creia necessitat, hi haurà... Yeah.
ara el que diu ell, això ja he estat amb el Mequimequi, he estat amb el Quinet, la Quinet l'he comprat jo, la Mequimequi l'he comprat jo, perquè a l'escola no hi ha un duro, i he experimentat amb això, i veig que el fet, bueno, tots ho diuen, a nivell de motivació, a nivell d'experimentació, a nivell artístic, a nivell de musical, a nivell... que han sortit aquestes paraules, tant una banda com l'altra, que permet, doncs, bueno, això, que alguns nanos també ho diuen i que la gent que estava allà amb el taller també ho deien, no? Hòstia, amb això podem fer i després poder ensenyar una pinzellada petita dintre de la meva escola amb quatre cartons i quatre fils o cables i cintes, doncs poder muntar alguna cosa que els nanos s'al·lucinen i que ho fan ells i es fan partícips i és una mica fora del que és el currículum estàndard i bueno, jo he vingut tard, però també el que crec és això, molta energia i ganes de posar-me i que hi ha moltes coses per fer. Sí, no hi haurà tard, però hòstia, en 3 hores hem amortitzat moltíssim perquè hem vist temes d'escratx, temes de drons molt interessants, tenim l'Arduino amb drons, o sigui, 3 hores millors amortitzades amb aquest format, que és molt bo, perfecte, i l'energia i tot això. Jo afegir, potser el que havia dit ell, fer un format més llarg, la idea és molt bona, però treballar-ho més, cap de setmana o una setmana, i bueno, treure-li suc, no?, a la bona idea. Bueno, jo he organitzat el taller d'escats per Arduino i el de Lego Widu, però sobretot jo el que m'emporto és molt bon rotllo. Jo quan arribava aquest matí aquí tenia els meus dubtes de que em trobaria i m'emporto molt bon rotllo. Primer perquè ja ho he dit, no estem sols, som una colla, i jo crec que la colla l'hem de mantenir d'alguna manera, vull dir, jo he après moltes coses avui, de comentaris que fèieu vosaltres i de propostes, i jo crec que això ho hem de mantenir d'alguna manera. Aprofitem que ja hi ha una comunitat muntada que es diu Ailets i estirem d'ella, i això de trobar caps de setmana intensius, igual és difícil, però jo sí que he viscut aquí de que un aixeca la mà i diu, ei, escolta, és que jo hauria de fer això, i no tinc ni idea de per on començar. I si quedem un dilluns a la tarda, fem una sessió, com dieu vosaltres, de catxarreu, que m'agrada molt aquesta paraula, però una sessió de catxarreu, que ara fa temps que no fem cap, però una sessió de catxarreu i podem fer això, jo trobo la bomba. I com diu el Marx, estic totalment d'acord, s'ha de desobeir. Vull dir, si jo la meva vida com a professor, tota la vida, és el mateix currículum, amb la mateixa programació i el mateix desplegament, hòstia, per ahir vam, no? Si m'haig de tirar 30 anys així, ho sento. Jo ja he desobeït, de quan en quan m'haig d'inventar alguna cosa, que si no m'abordaré com una ostra i ho acabaré amargat. No pot ser així, ho hem de fer d'una altra manera. Molt bé. Jo recullo el testimoni i la vostra proposta d'allargar-ho i us convido a que sigueu vosaltres qui ho allargueu. És a dir, l'Open Space no té per què acabar aquí, en aquesta sessió. Podem seguir desenvolupant aquestes sessions de 45 minuts en coses molt més llargues. Bailets fem, entre altres coses, un meetup mensual. Els Ateneus ens han cedit l'espai una i mil vegades. Diuen que els que veniu aquí i feu coses, us proposo que vingueu a la comunitat. Heu de saber que tenim diversos canals, els que no esteu ja fent servir els canals de Bailets Hack Lab. Hi ha un Google Group, no sé si esteu habituats al Google Group. Us enviaré un email de resum amb aquests canals i tal, vale? Us hi podeu subscriure, és una llista de correu sobre la qual ens organitzem i ens hem organitzat per muntar això, per exemple. Tenim un Meetup, que és una altra plataforma sobre la qual anem proposant, doncs això, una quedada per fer un taller sobre Mindstorms, no sé què, una altra quedada, ja parlava amb el Xavi abans, hòstia, això m'agradaria fer els drons. Bueno, doncs mirem a veure si al Xavi li sembla bé, per què no fer una sèrie de quedades i acabem muntant un dron. No sé, s'han proposat moltes coses aquí, que crec que li podem donar continuïtat. Podem fer un cap de setmana, òbviament, o sigui, pot sortir a nosaltres, jo crec que ja formeu part de la comunitat, o sigui, que esteu aquí en aquest moment, jo us trobo ja part de la comunitat, no, per mi no hi ha un ellos y nosotros.